Passem ara a la informació meteorològica. Tomàs Molina, bona nit. Hola, bona nit. Aquesta tarda, al transcurs d'aquesta tarda, han caigut algunes pluges, alguns plogims, sobretot a la zona de Vall d'Aran, també en els Pallars i fins i tot a Tàrrega, però han sigut gotes pràcticament inapreciables. Pel que fa a les temperatures, les de la nit passada, podem veure com la mínima la van tenir a la Molina, amb 4 graus, i ja tota la zona del Pirineu, les zones més altes, al voltant dels 9 graus. A la zona dels Prepirineus, fins arribar a la Catalunya Central, al voltant d'11 graus, i ja gran part del Principat ha tingut els 14 graus. Quan ens acostàvem més cap a la costa, 16 graus a l'Estartit, 17 a Badalona i ja més cap al sud, els 18 graus que han tingut, per exemple, a Tarragona i també a Tortosa. A les mínimes, a les Illes, a Lluc i a Pollença han tingut 12 graus i a Eivissa 21 graus. Pel que fa a les temperatures màximes, avui tampoc han estat gaire altes, excepte a la zona de Susqueda, que han tingut 30 graus. Però ja a les zones més occidentals, per degut a la presència de núvols i quan la humitat s'evapora, fa que les temperatures no puguin pujar tant. A la zona dels Pirineus, els punts més alts, al voltant de 17 graus, i ja quan baixaven cap al sud, 21 i fins i tot 25 graus. Les més altes a la costa, al voltant dels 22 graus, per exemple, a Tarragona. Les màximes a Palma han tingut 26 i a Maó 25 graus. Graus, on ha plogut un litre, també, que tampoc ha estat gaire cosa. A Alacant han tingut 29 graus i a València 27. I també han caigut algunes gotes. Passem a veure les fotografies del Meteosat i podran veure aquell sistema frontal com al llarg de la nit s'anava acostant cap a Catalunya i aquesta nit ha deixat caure algunes pluges, també a la zona del Pallars i també per Andorra. Però ja a la resta del dia la nebulositat ha anat desapareixent, no tot Catalunya, però sí a les zones més costaneres. No ha arribat pràcticament nebulositat a les zones costaneres. Han tingut un dia força assolellat. Ja veuen com, en aquesta és l'última fotografia, i en l'anàlisi isobàrica podran veure el front i una depressió situada a la part del nord dels Pirineus. Per les properes hores, aquesta depressió tendeix a desplaçar-se més cap al nord i deixar-nos del seu radi d'acció, però encara hi ha una depressió situada sota les Illes Britàniques que fa que el temps no sigui del tot estable a Catalunya. I, per tant, el que podem preveure per demà serà un temps encara amb força sols, un mapa previst pràcticament igual que el d'aquest matí, en presència de tempestes probablement més freqüents de la zona de la Vall d'Aran, i la resta de Catalunya, com avui, quan ens llevem, serà probablement bastant ennuvolat i anirà passant el dia i aniran apareixent els clars. Aquesta situació es perllongarà fins i tot quasi bé fins al dimecres. Pel que fa a l'estat de la mar, el vent tendirà a passar cap al nord de força de 4-5 a la zona de la Costa Brava, la mar serà marejol, i ja més cap al sud serà de component del nord-oest de força 3-4 i la mar no passarà de mar arrissada.